Miquel Àngel, Judit, m'has assustat. què fas amb aquestes pintes? M'estic preparant i tu hauries de fer el mateix. Preparant per què? Que no ho saps? Han tancat Televisió de Mallorca. Nosaltres podríem ser els pròxims. Estàs paranoic? Paranoic? No. No estic paranoic. La pregunta és, estic suficientment paranoic? El meu reportatge sobre la Setmana de la Ciència va molestar molta gent, i no diré noms. Sí, a mi. Ha. Va, tu presenta, que jo ja vigilaré. Au, va. Joan no Judit i no posa, i aquest friqui és en Miquel Àngel Setmana. I això és Compte Enrere. Judit, en 6 lletres. Persona poc intel·ligent, una mica babau. Idiota. Ara en 8 lletres. Persona molt maquillada que fa riure la gent. Pallasso. Basta ja, no? T'estàs passant? Que només t'he contestat les preguntes que m'has dit. Sí, però jo hi vaig les dobles intencions. A veure, tu no ets un pallasso. Ets un friqui, un imbècil, un babau. Seràs? Nassos i nassos i nassos i nassos i nassos i nassos pel món. Bones. Hola. Avui estem en Andreu per fer-li unes preguntes de Mallorca Clown. Mallorca Clown. La gent quan el cap té l'idea del típic pallasso de Ronald McDonald. Tu creus que està bé aquesta idea? Sí, està beníssim. El que passa és que nosaltres a l'escola de pallassos, bueno, més que treballar l'aspecte exterior del pallasso, treballar l'aspecte interior, no? L'estat mental i les ganes de joc, l'esperit, el que seria la psicologia i l'esperit del pallasso, no? Però és vera que aquesta imatge és la imatge típica del pallasso. M'imagino que és una reminiscència del pallasso de circ que se vesteix d'aquesta manera per cridar l'atenció, amb un maquillatge molt exagerat, perquè se li vegi des d'en fora, quan està al mig de la pista del circ. I quines qualitats creus que hauria de tenir una persona per ser clown? Jo crec que una persona que vulgui ser qualsevol cosa, doncs el que tu acabes de dir, la voluntat, el que un vol ser, jo estic convençut que un pot arribar a ser. Si vols ser pallasso, en el moment que tu vols ser pallasso, ja has posat la primera passa per a ser pallasso. Com va sorgir l'idea de muntar l'escola de clowns de Palma i per què? N'és sense idea, bàsicament, de formar pallassos que vulguin treballar com a pallassos, i és una idea que d'alguna manera, quan te demanes què faig jo aquí, no? Per què he vengut aquí? Doncs la resposta que jo trobo és aquesta, no? Tu has de fer el pallasso, has de fer de pallasso, has de compartir les teves experiències com a pallasso i has de promoure tot aquest tinglado i tota aquesta història del pallasso a les persones que te vulguin escoltar. Aleshores, que res millor que obrir un espai on poder treballar aquesta cosa del pallasso, no? Nosaltres entenem la formació del pallasso com un entrenament, bàsicament, com un entrenament d'una sensibilitat, no? D'una sensibilitat i d'un estat mental. Jo no diré mai jo ensenyo. Jo no ensenyo res, no sé què. Va ser un acte d'exhibicionisme, no ensenyo res. Jo, tot el més, te compartiré les meves experiències, les meves opinions, les meves corolles, la meva passió, el meu entusiasme sobre un tema que és el pallasso, però jo no crec que te pugui ensenyar res. Cada persona ha d'atravessar el camí tot sol, i ha de fer els descobriments tot sols, i ha d'experimentar allò que ha d'experimentar tot sol. Jo no te puc ensenyar, jo no puc fer la digestió per tu, m'entens? És a dir, que a la teva escola no s'avalua els ensenyaments aplicats. No, perquè, insistiré, ens centrem més en un procés que no en uns resultats, sempre,
I el que te comentava, no? Dos aspectes bàsics. Per un costat, una sensibilitat particular, una sensibilitat extrema, un gran, alt grau de sensibilitat per estar pendent de tot el que succeeix al redador del pallasso. I per un altre costat, entrenam o mos volem familiaritzar o reprendre o retrobar-nos amb un estat mental cosí de la bogeria, de la locura, bàsicament, que és l'estat mental dels nins de 3 anys, abans de ser adulterats amb el filtre del no, que és el filtre que les convertirà en persones domesticades, adultes. Per sobreviure cal que es declari el riure patrimoni de la humanitat, patrimoni de la humanitat. Esborra barreres. Escola de Pallassos? Escola de Pallassos. No, pues, o sigui, el que en realitat, d'una manera general, no, i sense entrar a grosso modo en particularitats, nosaltres el que fèiem, el que podíem dir, així, és fer una recopilació. No, el que... Bé, Andreu, fins aquí. Moltes gràcies per tot i un plaer haver-te conegut. Que vagi tot bé. Moltes gràcies a tu, Albert. Amb aquest micro. Gràcies. Nassos i nassos i nassos i nassos i nassos i nassos pel món. En el següent reportatge d'avui veurem com... El horror, el horror. Però, Judit, què et passa? No sé, m'ha sortit una cosa d'aquí dins. Bueno, nadie es perfecto. Però què està passant? I la pregunta és... ¿Qué es Matrix? Però, Judit, què et passa? ¿Por qué no te callas? Bueno, Siempre tendremos París. havien quedat en el castell amb en Pau, un dibuixant de còmics, perquè mos expliqui un poc com és la seva feina i com està la situació del còmic a Mallorca, però mos ha dit que s'estimava més anar a fer una volta i comunicar-se en la natura que acudir puntual a la cita. Anem a veure si el trobam. ¡Vai fort! Ei, com a la pel·li, no? Quina pel·li? Nos vamos a pelear para que los mallorquines se queden con las mujeres. Me cago en Dios. Su puta madre. Ya lo veo yo que son muchos. Pero, ahora habéis de quedar. ¡Sí, hombre, por mis cojones! Jo, vaig més fort que un mat de torrent. Recorrente putes sagrades. Fort! Vas fort! Vaig fort. Com va sortir això? Ens va agradar molt a un amic i jo la pel·lícula de Braveheart i jo mentre mirava la pel·lícula vaig veure l'escena de la batalla que durava 20 minuts i aquell amic meu me deia és que les batalles en realitat duraven això i sí, però se fa llarga la pel·lícula amb això, si la fessin a càmera ràpida i amb la música d'en Benny Hill quedaria més xula i va dir, pues vine un dia que nostre i ho feim i vaig anar a casa seva i varen començar a gravar la pel·lícula sencera perquè me deia és que clar, anem a fer una introducció perquè això sí tot sol no s'entendrà i van començar a fer la introducció que va durar 40 minuts i llavors la batalla que dura 2 minuts. És una pel·lícula molt divertida, suposo que la gent l'ha vista, però és un poc estranya, perquè en el principi hi ha com molt de personatges i després se queda com a buit. Com és això? Sí, és que el primer dia varen convidar molt d'amics que venguessin a fer bous, però clar, ja quan varen veure la caralló ja no varen tornar a pus. Ostres, i com ho vareu arreglar? No hi ha problema de falta de personal. És canviant la bou. D'un personatge a un altre, anaves canviant i... Què fan, tio gay? Una torrada. I més o menys, quin temps vareu estar a fer la pel·lícula? O sigui, des de que va començar fins que vau donar per acabada, quin temps va passar? Pues primer dia varen fer un quart d'hora de pel·lícula i l'altra mitja hora la varen fer en 2 anys.
Anàvem fent xino-xano. Bueno, és una pel·lícula que ha vist moltíssima gent. T'ha ajudat això professionalment, donar-te a conèixer, t'has fet ric. No, donar-me a conèixer sí, però no per la meva feina. El que sí que vàrem pensar era fer un pot de merchandising, perquè la gent mos demanava camisetes, i vàrem fer camisetes, se'n vàrem vendre a tope i vàrem dir, pues, feim més coses, vàrem fer escudelles per menjar sopes. Són bones aquestes sopes. I vàrem fer de tot, xapes, uns clauers que duen un condom de dins, que pegava molt en sobaig fort. Quina pixera que tenia. Com va començar el teu un so còmic? O sigui, era passió o va ser casualitat? El còmic va començar com a lector. De petit m'agrada molt llegir còmics de Mortadelo i Filemón, després vaig descobrir Astèrix, i a l'institut va venir en Max a fer un curset de còmic i aquí vaig decidir ja que volia ser... Ja sabia que volia ser dibuixant, però aquí vaig decidir que volia ser dibuixant de còmic. També vares estar una bona temporada publicant en els diaris. Com és això? Com se viu això de publicar un diari? Pues per jo en principi era molt bo, perquè era per començar a fer la meva feina professionalment, o sigui que fos una feina en lloc d'un hobby. El que passa que en els anys, clar, jo era molt jove i que me pagassin alguna cosa ja m'anava bé, però després, quan ja no ets tan jove, el que t'ho va bé és que puguis viure de la teva feina. Les teves vinyetes eren bastant crítiques, molt de temes. Com sabeu això de donar canya a través d'un còmic? Bueno, molt bé, perquè jo en el meu còmic ja donava canya i en el diari tenia l'oportunitat de donar canya i que la ves molta gent. I era el que tothom, quan veus notícies i això i t'indignes i això, no pot fer res, tens el dret del pataleo. Jo el pataleo ho feia en dibuix i te llevaves molt de damunt la mala llet. I ara que ja no publiques en diari, a què t'estàs dedicant? Tens qualque projecte aquí a Mallorca o on fas feina? Bueno, segueix publicant en el Mallorca Saitun, el que passa és cada setmana, el mateix acudit que feia per diari de Mallorca, i estic fent còmics. Estic fent un còmic d'uns cans que s'ha publicat a França i a Espanya, amb molt d'èxit de ventes i de crítica. Bona, Pau, moltes gràcies per contar-me les teves aventures des dels inicis del còmic fins a França. Vols afegir res més? Són bones aquestes sopes. L'has fet tu. Jo faig barri. Fes barri també. Si no, te donaré per cul. Mira què te dic. Au, va, no ploris, té. Que era tan maca. Sí, i tan jove. No és just. No som ningú. Bones, estem en el plató de Televisió de Mallorca on s'estan fent els últims preparatius per al que serà l'últim informatiu d'aquesta cadena. Anem a demanar als treballadors com viuen aquests moments. Pues se viuen en resignació i també amb bons records, mals records, però els bons sempre superen en els dolents i en el cas i a la fi és un sentiment de i tant mateix que hem de fer. És com si anessis en el teu propi funeral, no? Encara que sigui a nivell professional, bueno, assistir a un funeral sempre és trist i en aquest cas jo crec que doblement per una qüestió personal cadascú se queda sense feina i s'haurà de cercar la vida i no serà fàcil en aquest moment i també per la part com a mitjà. Llavors és un sentiment, crec que molta gent, sentiment contradictori, perquè no mos tanquen d'un dia a l'altre, sinó una agonia de 6 mesos que tu vas passant per tots els processos, no? Com una malaltia. Avui és una mescla de pena, perquè te fa molta de pena que això tanqui, i d'agraïment, perquè d'uns 6 mesos que te diuen han de tancar, i personalment ha estat molt feixuc. Bé, molt emotiu, jo avui vespre no he pogut dormir, crec que molts de companys meus també estan com jo, i me sap greu perquè
I el que més greu me sap és que possiblement aquesta sigui la darrera feina que puguem fer en televisió, tal com estan les coses. Una llàstima que s'acabi aquest mitjà de comunicació tan proper i tan necessari, crec jo, però a la vegada amb orgull d'haver fet una feina molt bona. Contents i orgullosos de la feina feta, contents i orgullosos de ser aquí avui i d'haver pogut estar aquí durant gairebé 6 anys. Molt contents. Què opines sobre el tancament de Televisió de Mallorca? Que és una decisió totalment política, gent que no li agrada que surti tot allò que no volen que surti, i precisament Televisió de Mallorca ha estat això, no? Una televisió on tothom ha pogut dir la seva. Ja si ho havien de fer, ho haguessin pogut fer molt millor, i que bé, ara li queda a Mallorca plorar la desaparició de l'únic ens públic que tenia. Crec que és un fet que ens hauríem pogut estalviar, no? Tancar mitjà de comunicació és una manera de tancar opcions a les persones que miren la televisió. Home, com tots els meus companys, supos que parlen en nom de tots, ho trobam un absurd i una barbaritat, perquè pensam que aquest mitjà de comunicació ha demostrat que se pot fer periodisme auster, proper, de qualitat i plural. Això ho estàvem fent, però tot això el premi ha estat que mos tanquen. Per tant, evidentment, la situació individual i col·lectiva és d'una absoluta indignació. Jo me supos que és perquè no els interessa el que se pugui arribar a dir, o no els interessa segons quin punt de vista se pugui oferir des d'aquí, i per això mos tanquen, no? Però que t'ho facin i damunt esgrimeixin el motiu de l'austeritat, com que no mos quadra massa. Quasi 4.000 edicions de Mallorca Notícies arriben ara a la seva fi. Ens sentim agraïts, orgullosos i encoratjats per la tasca feta. Van començar del no-res i en aquests anys han creat un espai propi i diferenciat en el panorama audiovisual de Mallorca. A tots, gràcies sinceres, una vegada més, per haver estat aquí, per formar part d'aquest projecte. Ha estat un orgull la part d'Emma. Bona nit i molta sort per a tots. Adéu. Miquel Àngel, encara estàs amb aquesta tonteria? S'ha d'estar preparat. Però que no ens van a tancar, per favor. Que no vindrà ningú.